comparació a la competició que ha sigut aquí a Catalunya, que eren eliminatòries, és un gran què, i cal remarcar-ho, cal remarcar-ho més, no? I per suposat que, tot i que serà una festa del món, anem amb l'objectiu d'intentar aconseguir aquesta fita, d'arribar entre les 8.000. Sí, sí que és veritat que és un grup més a Navarra, no? Sí que és veritat que cal citar que són l'Eibar i el Morvedre, quart del País Basc i quart de València. Sí, no, aviam, abans ens han tocat a la ràdio. Doncs potser un o dos gols més, per tant, penso que ben animat tots els partits, tots. Vull dir, no només els de... Primers de Catalunya, no? Tinc que arribar a... Sí, en aquesta situació, sinó tots els partits que juguen a Can Jofresa. Hem d'estar més que contentes, hem tingut eliminatòries un parell de confinades, i potser hem jugat el tercer i quart lloc contra Gavà, que va ser sota doble eliminatòria, sí. I seguir intentant aconseguir dita el fet d'aquestes classificades, i a partir d'aquí van ser... Jo crec que només serà el cinema. Tot i que potser no hem aconseguit la classificació que més ens agradaria, però bueno, ens hem colat entre els quatre primers de Catalunya que dona l'accés a aquest sector d'Espanya, i res, al final és un treball de, no només d'aquest any, sinó d'anys enrere, que el club està fent i que ho està fent molt bé. La feina que s'ha fet amb la branca femenina els últims anys i els èxits que estem començant a aconseguir, perquè ja no és només el campionat d'Espanya del cadet de Llaguns Paquita, sinó va ser l'ascens del sènior femení la temporada passada, i és la classificació pel top 4 del juvenil femení aquest mateix any,